Bé, Hola. ens ho estem passant molt bé perquè hem llegit Food i bueno, és un llibre tan maco, tan optimista... Maco no és maco. Bueno, però és una... Sí que és maco, però no és el millor adjectiu per definir-lo. Quin és el millor adjectiu per definir Food? És frenètic, escrit perfectíssimament, és divertidíssim i molt original, moltíssim. Sí, i no deixa de ser un conte que podíem enclaustrar en tota la tradició de conte nord-americana, és a dir, breu, concís, paraules super ben trobades, tota l'estructura, i t'explica una història de tres personatges. Tres personatges increïbles. Un nen que és gegant i que es diu Menut, un avi que té una mala folla importantíssima, borratxo, un borratxo insoportable, però que igualment tothom l'estima perquè la vida és així, i un ànec, que és la Food. Food és el nom de l'ànec. Un ànec de 10 quilos. Un ànec de 10 quilos. I tot regat amb alcohol, perquè si hi ha una cosa en aquest llibre que no para de sortir és el whisky destil·lat per l'avi, que el fa immortal. Exacte, el fa immortal. Això, partides de dames, la caça d'un senglar, que és l'arxienemic de la Food, i del Menut, tanques, diners... Sí, i en realitat una vida solitària, estan sols, són personatges molt petits, molt de l'essència de l'Amèrica profunda, tot i que és Califòrnia. És a dir, hi ha moltes coses que són estereotips, l'avi grunyón que podia ser el Walter Brennan de qualsevol pel·lícula de John Ford, el Menut que podia ser l'Arnold Schwarzenegger jove, i la Food, que és la veritable protagonista de 10 quilos, aquesta ànega. I la veritat és que és un llibre superben escrit, que és el que tu em deies. Està molt ben escrit. No es pot treure ni una sola paraula perquè tot és d'una precisió brutal i amb això fa que l'acció avanci rapidíssim, que t'enganxi rapidíssim i clar, és que, a veure, o sigui, aquí hi ha una entrevista molt llarga del Quico Amat que va al final, però el llibre és la meitat, llavors. I jo penso que és un llibre que en el fons, tot i ser molt divertit i molt alegre i hi ha moments que rius molt, hi ha un quart personatge, al meu entendre, que és la mort, comença amb la mort i acaba amb la mort, i en certa manera, quasi, no ho diré, però es mor fent l'apuntador en aquesta novel·la, no? Perquè va d'això, no? És el cicle de la vida. I trobo que tot junt, també ben escrit, és un conte, o a vegades hem dit tu i jo que era com una faula, que, bueno, Food, Jim Dodge, traducció de Martí Sales, que també fa una feina molt xula, i de regal, l'entrevista que li va fer el Quico Amat per correu al Jim Dodge, que és l'autor. Edicions de 1984. Editat per Josep Cots, l'editor, no el llibreter.